El Corre Blau és la cursa solidària de l'associació Aprenem. Corre perquè és una cursa i blau perquè blau és el color de l'autisme. Neix de la necessitat de fer visible l'autisme a la societat i per potenciar l'educació inclusiva a les escoles. És una cursa competitiva, es pot participar en 5 o en 10 quilòmetres i també és familiar, ja que es pot fer caminant i tothom hi és benvingut, pot participar tothom que vulgui. Els beneficis d'aquesta cursa es dediquen íntegrament a facilitar formacions gratuïtes als centres docents per donar eines i estratègies als docents per fer inclusió a les aules. La importància del Corre Blau i perquè se segueixi fent és perquè tots aquells diners, totes les donacions que rebrem des d'Aprenem aniran íntegres a la integració i la inclusió escolar. És de vital importància. Els terapeutes assessoren, fan formació a tots els professionals que estan dins de l'escola ordinària, mestres, vetlladors, monitors de menjador, i d'aquesta manera la inclusió pot arribar a ser un èxit. No deixem que els nens i les nenes d'Aprenem, que tenen autisme, puguin estar dins de les escoles ordinàries. Vinga, som-hi! Doncs per mi el Corre Blau és una de les coses més importants de Barcelona. Com a pare i mare, com a pares que formem part de l'associació Aprenem, perquè és un dia de festa en què ens trobem molta gent d'Aprenem, a més amics, família, que participem del que és això, del Corre Blau, que és aquesta cursa de 5 i 10 quilòmetres, i que la importància que té és perquè va per tot el que s'intenta recaudar de la cursa, va íntegrament per la inclusió dels nens a les escoles, els nens amb autisme de l'associació Aprenem, i això té un valor afegit que és molt important, no? Com em sento aquell dia? Doncs em sento supercontent perquè són uns mesos de molt treball, i aquell dia és un dia de celebració, no? I us convido per això a que vingueu, que participeu, que disfruteu el Corre Blau. Us esperem.